Bon vespre a tothom. Gràcies per ser aquí en aquest debat que tindrem sobre immersió o doble xarxa. Ara tot seguit us presentaré els nostres convidats i ponents. En principi, què és un sistema d'immersió lingüística? Tots més o menys ho sabem, una metodologia d'aprenentatge que comporta la presència i ús de la llengua que és minoritzada en totes les activitats, hauria de ser així, totes les activitats escolars i extraescolars, el material, els espais del centre, a les aules, evidentment, però també al pati o al menjador. Possiblement tots estaríem d'acord que és el millor sistema per aplicar a la nostra llengua i així ho estan fent des de fa molts anys, perquè és una llengua que està en clara situació de minorització i, evidentment, amb un estat que no només no ens va a favor, sinó que ens va a la contra. Ara bé, és realment el que tenim un sistema d'immersió lingüística com hauria de ser? Les xifres, per al que fa a l'ús de la llengua, tant en els propis centres com en el dia a dia, també al carrer, ens diuen que això no acaba de funcionar. Al Principat, segons l'enquesta de la Joventut de Catalunya del 2022 d'usos lingüístics, entre joves entre 15 i 19 anys ens diuen que la llengua habitual català només l'utilitzen un 26,9% i en canvi en castellà ens n'anem al 46,2%. Això encara baixa més si és la llengua que utilitzen amb desconeguts, que utilitzen només el 20% utilitza el català i gairebé un 50% el castellà. A les aules la cosa també, segons enquestes, sempre ens estem referint a enquestes del 2006 al 2021, doncs tenim, per exemple, l'ús del català dels docents cap al grup d'alumnes. El 2006 era aproximadament un 60% utilitzava el català. El 2021 aquest 60% s'ha reduït a un 40 i tants, 42, 43%. I on ha baixat moltíssim és l'ús del català entre l'alumnat amb el grup de treball d'alumnes, que el 2006 era de més d'un 60% i ara estem tot just en un 20%. Doncs això fa temps que ha aparegut aquest debat del qual avui en parlarem. Si és preferible mantenir el sistema actual d'immersió, evidentment mantenir-lo seria millorant-lo, lògicament, o bé alguns aposten per implantar un sistema de doble xarxa escolar. Els partidaris d'aquesta doble xarxa ens diuen que és que actualment ja no existeix un sistema d'immersió, sinó que en realitat ja tenim, ens diu que tenim un sistema de doble línia educativa, que a més no es pot escollir. Aquesta doble línia educativa, per contra, els partidaris de mantenir el sistema d'immersió lingüística actual argumenten, diferents arguments, que la doble xarxa equivaldria, per exemple, a renunciar a fer del català la llengua de tots, que l'objectiu de la doble xarxa diuen que és poc ambiciós, ja que és mirar de garantir simplement que els catalans que queden ho continuïn sent. Això no ho dic jo, ho diuen els partidaris. Un sistema de doble xarxa, diuen també, ens allunyaria dels objectius centrals, com són els del sistema actual, en què no hi ha separació per llengua i que són la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. Quan els partidaris de la doble xarxa posen com a exemple Euskadi, avui en parlarem perquè tenim amb nosaltres l'Eneco, diuen que la situació no és comparable, que no es pot comparar i que podria passar, aquí a Catalunya, podria passar que la xarxa més triada acabés sent la de castellà i llavors la situació seria encara pitjor. És a dir, hi ha diferents argumentacions tant pel sistema d'immersió com pel sistema de doble xarxa. I ara us presento els que ens aclariran la situació, espero. Bé, aquí al meu costat tenim en Pere Mayans. En Pere Mayans és cap del Servei d'Ensenyament del Català del 2006 al 2024. Al seu costat, al mig de la Júlia i del Pere, tenim l'Eneco Bidegain,
L'Eneco Bidegain és escriptor i periodista, és coordinador del màster en dinamització de la cultura basca a Mondragón i que ha vingut expressament des d'Iparralde, des del País Basc francès. Per tant, li agraïm molt que sigui aquí. L'Eneco ens haurà de fer la seva xerrada en castellà perquè ell és euskaldun, és una persona que té l'èuscar com a primera llengua. El ser d'Iparralde, doncs la seva segona llengua és el francès i intenta dominar, encara que diu que se li resisteix, intenta dominar una mica l'espanyol. Però el català té problemes encara, té bastants problemes, per tant ens ho farà en castellà. I finalment la Júlia Ojeda, que és professora de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i també és membre del Consell Polític de l'Hora i no cal dir activista per la llengua. Primer distribuirem uns torns de 10 minuts i el primer que farem parlar serà l'Eneco perquè ell ens explicarà bàsicament quin és el sistema educatiu que tenen a Euskal Herria, és a dir, a la nació completa, que està composta per Iparralde, la comunitat autònoma dintre d'Espanya i Navarra. Ens explicarà el sistema educatiu i a partir d'aquí després el Pere Mayans tindrà 10 minuts per dir el que cregui convenient i la Júlia també tindrà 10 minuts més. Després, a partir d'aquí, si cal, farem alguna pregunta o també podeu fer alguna rèplica si creieu oportú. Doncs, Eneco, quan vulguis. Es que ricasco, gracias por invitarme. Disculpa para mí de no hablar catalán, por supuesto, pero también por los fallos que voy a hacer en español, ¿vale? Voy a hablar de la educación del euskera en País Vasco i, a veure, para passar los diapositives. Sí, tenim unes imatges que suposo que aniran passant. Vale. Siguiente. Bueno, hay que explicar, para entender la situación del euskera, siguiente diapositiva, por favor, cuál es la situación del territorio del País Vasco. Eso es el País Vasco en todo el País Vasco, pero tenemos un problema de unidad territorial. Siguiente. Hay dos bloques y tres. El País Vasco está bajo la dominación de Francia en el que se llama Iparralde, está en la dominación de Francia, es la parte azul, y luego toda la otra parte, que son 90% de la población del País Vasco, es bajo la dominación de España, que está dividida en dos instituciones administrativas, lo que se llama Euskadi o la Comunidad Autónoma Vasca, que está a la izquierda, y la Comunidad Foral de Navarra. El siguiente. ¿Y cuál es la situación legal del euskera en cada territorio? Porque es bastante compleja para explicar. En la parte de Iparralde, bajo la dominación de Francia, el euskera no tiene nada de oficialidad. Nada. Hace más de 200 años que es así, con una política lingüística muy agresiva contra el euskera, y el francés es la única lengua oficial. Y en la parte del sur, en la Comunidad Autónoma Vasca, el euskera es cooficial, pero siendo el castellano la lengua obligatoria, supongo que aquí es la misma situación, y el euskera, la oficialidad es que la gente tiene derecho de usar el euskera, pero la gente tiene la obligación de saber el castellano. Y en Navarra es un poco más complicado porque Navarra está dividida en tres zonas. Una zona, los
2/3 de Navarra la lengua vasca no es oficial, es la misma situación que en Iparralde. Hay una zona mixta donde, según el euskera tiene una oficialidad, pero no tan importante que en la comunidad autónoma, y la zona vascofona, que se llama, en el norte de Navarra, el euskera es lengua oficial. Vale, siguiente. Bueno, siguiente. Voy a hablar de la educación. Tenemos 4 modelos, para ser más preciso. Hay un modelo que es mayoritario en Iparralde, es el modelo donde no se enseña en euskera nada de nada. Y la mayor parte de las escuelas en Iparralde no enseñan ni el euskera como asignatura. No existe. Siguiente. Es la misma situación en Navarra, en la parte no vascofona o en la parte donde el euskera no es lengua oficial, lo que es 2/3 del territorio. Siguiente. El modelo A. El modelo A es un modelo que es en castellano para el País Vasco Sur y francés en el País Vasco Norte. Es un modelo en francés o español, pero con una asignatura de euskera, como sería inglés o otro idioma. Es el modelo A. Siguiente. Sí, vale, estamos. El modelo B, o lo que podemos llamar el bilingüe. En Egualde, el Egualde es el País Vasco Sur, se llama modelo B. En Iparralde se llama el modelo bilingüe. Es lo mismo. El principio es que los dos idiomas tienen el 50%, 50%, 50-50, ¿vale? Más o menos. Siguiente. Y luego tenemos el modelo A, o modelo de inmersión. Lo mismo, en Iparralde se llama inmersión y en Egualde se llama modelo D. El euskera es la lengua vehicular de la educación y hay que enseñar o el castellano en el País Vasco Sur o francés en Iparralde. Siguiente. Y ahora tenemos un sistema, sobre todo en Navarra, pero también en la comunidad autónoma vasca, que se está imponiendo, es el modelo multilingüe. Multilingüe, el multi es por el inglés, no es porque se enseña italiano, alemán, catalán y inglés. El inglés, vale, está bien, pero lo que hace es quitar el espacio al euskera. Por ejemplo, se enseña historia en inglés. En colegios se enseña, no en todos, pero hay bastante colegios donde se enseña historia o asignaturas así en inglés. Lo que puede ser problemático para la enseñanza de la historia misma, porque si los alumnos no entendían muy bien inglés, tendrán más dificultades para entender la historia de su pueblo. Bueno, a ver, en el currículum no se enseña la historia de euskera porque se impone la historia o de Francia en Iparralde o de España en Egualde, ¿vale? Pero es un modelo que ahora se habla los debates ahora en la comunidad autónoma vasca con la nueva
nueva ley de educación se orientaban porque al final los modelos quedarán, pero hay una voluntad de hacer un modelo que no sería de inmersión total por la cuestión de modelo multilingüe, donde el euskera va a ser más debilitado que en el propio inmersión, ¿vale? Siguiente. Y luego, no sé si aquí es la misma situación en Cataluña, pero en Euskal Herria hay 3 sistemas. Hay el sistema de escuela pública, que se llama pública, privada, que es cristiana o de católica o de religión, y luego hay ikastola, la que llamamos nosotros ikastola o de iniciativa popular. Son los 3 modelos. Históricamente es porque durante el franquismo aparecieron los ikastolas, porque la escuela normal que había era únicamente en castellano, la dictadura. Entonces, la iniciativa popular impuso las ikastolas en principio clandestinamente, y luego ya había una evolución muy rápida de la enseñanza en euskera, que eran los ikastolas. En los años 90, una gran parte de las ikastolas fueron publificadas, pero ahora tenemos debates muy intensas sobre pública, privada, ikastola. Siguiente. A ver, ¿cuál es el debate? La enseñanza tiene que ser gratuita. Entonces algunos dicen, pues hay que ser pública. Entonces los ikastolas no tienen que existir o estar financiadas por fondos, por dinero público. Lo que pasa es que el sistema de los ikastolas es un sistema de todo el territorio del País Vasco, y hay una solidaridad entre todas las ikastolas. Hay una organización que coordina todas las ikastolas, y hay también una autonomía más o menos grande para la producción de material pedagógica, el currículum y la filosofía en general sobre la enseñanza del euskera, sobre las materias sobre el País Vasco, etc. Y la escuela pública está es muy dependiente de la institución, lo que es la autonomía vasca, pero es finalmente una autonomía dependiente del Estado español. Entonces, bueno, hay un debate muy importante en este momento sobre qué es pública, qué es privada, qué es de iniciativa popular. Y bueno, hay 2 minutos, vale, perdona. Bueno, siguiente. Bueno, el problema, y es lo más importante, ¿cuáles son los resultados de esa enseñanza? Siguiente. ¿Es real que los idiomas euskera o francés y español están en igualdad? Pues vamos a ver cuál es el nivel de euskera de los jóvenes de 16 o de 18 años. Siguiente. Las estadísticas dicen, y ya voy a hablar de Iparralde antes, que
Sí, pero ahora casi 50% de los alumnos aprenden o el modelo A o el modelo B o el modelo D en Iparralde. Vale, pero, ojo, la inmersión o el sistema de inmersión que no existe en las escuelas públicas franceses, sí existe la A y la B de bilingüe, existe, sí, hasta los 18 años, pero la gran mayoría de la enseñanza está únicamente hasta el colegio, hasta los 11 años. Entonces, los alumnos que aprenden un poquito de euskera a la escuela en Iparralde aprenden únicamente el nivel infantil y luego tienen toda la adolescencia para olvidar todo, o si se les queda un poco, es el nivel infantil. Y siguiente. Y en la parte donde el euskera es oficial, las estadísticas dicen que todos los alumnos que han hecho o A, o B, o D, que es inmersión bilingüe o de un poquito, tienen que salir con el nivel B2 de euskera cuando tienen 18 años. La realidad es que o se le aprueban a todos, o que igual entienden un poco, pero la realidad es que una gran mayoría, y eso no se ve en las estadísticas, una gran mayoría que estadísticamente tienen el nivel B2, que no es tampoco un nivel de lengua muy avanzada, no son capaces de hablar en euskera. Siguiente. El problema es que ahora en la educación están obsesionados con la gramática, la ortografía o eso, pero no se enseña el euskera como instrumental, pero no se habla de cultura vasca, no se habla de situación sociolingüística. Siguiente, estoy terminando. ¿Y cuál es el problema para un joven que aprende euskera contra su voluntad en la escuela porque en su familia, en su entorno no se habla euskera? Es que... Sí, y ven que en la sociedad, en el trabajo, en el ocio, en el Netflix y etcétera, el euskera no existe. Entonces, ¿por qué estoy sufriendo, aprendiendo una lengua que la gente no usa? Entonces, la estrategia lingüística, hemos puesto en los 50 últimos años la prioridad en la educación, es muy importante, pero olvidando el ámbito laboral, el ámbito de ocio, el ámbito de las de los medios, y etcétera. Y si no se ve un conjunto global, ahora mismo la enseñanza del euskera está en una situación crítica porque se puede volver contra el euskera. Eso era mi último. Gràcies, Eneco. Li hem donat uns minutets més, per tant també us donarem uns minutets més al Pere i a la Júlia. Pere, quan vulguis. Jo sembla que parlo pel micròfon directament. Però ha estat molt interessant el que ens ha explicat. Nosaltres aquí m'han demanat que parli de la situació al Principat de Catalunya. Si parléssim del conjunt de la nació, aquesta nació que massa vegades s'oblida, els nostres sistemes educatius, els sistemes educatius que patim, per dir-ho d'alguna manera, els catalans, tant del nord com del sud del País Valencià em refereixo, o al Principat, o a les Illes, o
o a la Franja o a Andorra, veuríem molts punts en contacte amb el que m'has explicat. Si agaféssim el cas de Catalunya Nord, seria molt similar al que passa a Iparralde, a Euskadi Nord, perquè l'estat sota el qual viuen fa que hi hagi la presència de la nostra llengua a les escoles sigui molt petita. En la presentació que els companys d'aquí de Vilafranca m'han fet arribar i que segurament molts coneixeu, parlen de les bressoles. Les bressoles són una escola associativa, que és l'única part del país on podríem parlar d'escoles associatives, que, com sabeu, i ho sabeu per les notícies que han corregut fa poc, viuen situacions econòmiques precàries des del primer moment que van néixer. D'acord? Ja estem parlant quasi de 50 anys. D'acord? I són escoles que tenen característiques, a vegades quan es compara amb la situació d'aquí, són escoles on els pares en principi escullen, en principi al final, escullen lliurement aquesta escola, on poden triar els seus professors i on fan servir estratègies d'ensenyament-aprenentatge que segurament, si les apliquéssim aquí a les nostres escoles, acabaríem els jutjats l'endemà. D'acord? I no ho dic com a crítica, soc especialment un amic de la gent de la Bressola, hem fet formació amb la Bressola, hem ajudat des de l'àmbit que hem pogut econòmicament a la Bressola, però a vegades quan es comparen les situacions, això ho hem parlat moltes vegades amb el Joan Pere Levian, que ha estat un dels impulsors, com sabeu, ara està a la retret, està en pensió, està jubilat, però hem parlat moltes vegades que el que s'ha pogut fer allà, aquí ho tindríem especialment complicat. També és veritat que viu una precarietat constant i el professorat aguanta relativament pocs anys perquè la gent normalment treballa per tenir uns diners per viure i això també s'ha de saber. Molt bé, dit això, hi ha un cas potser que és diferent, no sé si a Euskadi Nord existeix, que és l'escola Arrels, evidentment com a catalans que som, escissions una darrere l'altra, d'acord? Això és marca de la casa, és aquest origen comtal que no hem superat encara històricament. Els nostres enemics són els nostres companys, perquè a l'enemic de debò no hi arribem. I a Catalunya Nord ha passat exactament el mateix, també ha passat a l'Alguer, per cert, la mateixa història. I hi ha Arrels, que és una escissió del seu moment de Bressola, que és l'única, que jo sàpiga, escola immersiva de tot l'estat francès. No és il·legal, però diguem-ne que és alegal. Llavors s'han trobat amb el problema que tens quan estàs parlant de sistemes públics on hi ha, evidentment, el funcionariat es mou de maneres diferents i tu no pots dir tu sí, tu no, el primer any potser sí, però després hi ha un seguit de drets laborals que no pots evitar que t'arribin. I Déu-n'hi-do el que han pogut anar sobrevivint, perquè ells han posat una cosa que de fet no es pot demanar a l'estat francès, que és el coneixement de la llengua. Vull dir que tindria molts punts de contacte amb el que aquí ens han explicat. I després tenim el cas d'Andorra, que si és l'exemple del que sabem fer els catalans quan som independents, doncs felicitats. Perquè, clar, hi ha un model educatiu espanyol, per sort amb recessió, un model educatiu on van les elits, que és el francès, i a l'escola andorrana, on no us penseu que el català és la llengua única vehicular. No senyor, les classes són en català francès o en català espanyol. Vull dir que realment tampoc no tenim un sistema educatiu a Andorra que faci del català la llengua vehicular completa del sistema educatiu. D'acord? El cas de la Franja s'assemblaria una mica al que ens estan explicant de Nafarroa, de Navarra, i en el cas del País Valencià encara s'assemblaria més perquè fins fa uns anys teníem una filera, unes línies, ara no estava sortint la forma que diuen a la Catalunya, unes línies educatives en català, les escoles en valencià i escoles en castellà, d'acord? I després hi ha una part del País Valencià que és castellanoparlant, havia estat aragonesoparlant, bona part, alguna no, perquè havia estat a la Manxa, però que són zones castellanoparlants on el català és una llengua optativa, d'acord? Ni tan sols quan van governar el Pacte del Botànic, on hi havia una força teòricament nacionalista, que per cert tota la gent de la Conselleria d'Educació provenia d'escola valenciana, no van ser capaços
no van ser capaços, perquè no es van atrevir políticament a fer del català també almenys una assignatura obligatòria a les zones castellanoparlants. Diu, home, si som castellanoparlants, escolti'm, nosaltres no som castellanoparlants i bé, fem el castellà obligatori. Per tant, per lògica, per circumstàncies X, si allò és País Valencià, aquells estudiants tenen dret també a conèixer una de les seves llengües oficials. Digueu-li com vulgueu, però en definitiva el català. No es van atrevir. I van fer una cosa que quan has dit d'Euskadi també aquesta preocupació pel plurilingüisme dels alumnes, per tant, escoles multilingües, i que van aconseguir, entre cometes, els nostres. Doncs una escola, o sigui, tothom havia de fer més català i més castellà, amb la qual cosa ens hem trobat en comarques com els Ports o el Maestrat, on totes les escoles funcionaven en català amb normalitat, que ara han hagut d'incorporar més castellà, i per cert, les escoles amb territori catalanoparlant històric, com podria ser Alacant, ja sé que la realitat és la que és, quedem al 6% de la població, això ja ho sé, però és històricament catalanoparlant, les escoles que feien línies pràcticament tot en castellà, continuen fent-ho igual, m'explico. O sigui que els únics que van obeir són els que ho feien en català, d'acord? I què passa aquí al Principat? Bé, al Principat, jo d'entrada em sembla que havia d'aclarir una mica els conceptes. Quan parlem d'escola d'immersió, o immersiva, si fóssim a Catalunya Nord, però el terme és el mateix, parlem de classes en llengua catalana en contextos en què la majoria de l'alumnat és castellanoparlant. I, per tant, des de petit, i hauríem de continuar-ho fins que acaben l'ensenyament, diguem-ne, una altra cosa és que podríem parlar què passa a la universitat, què passa... Sí, no acabaríem perquè el tema té molts aspectes a tractar. Què vol dir? Doncs que en aquests contextos el català s'ha d'ensenyar, el terme enteneu-me bé, perquè a vegades la gent no acaba... Com a segona llengua, no vol dir com a segona llengua de l'escola, sinó com a segona llengua dels estudiants, amb estratègies d'ensenyament, aprenentatge de segones llengües. D'acord? Perquè si no, amb aquells alumnes estem fent uns continguts que efectivament és possible que no entenguin perquè tenen altres llengües i, per tant, hem de fer servir unes estratègies concretes d'ensenyament i aprenentatge. A vegades, perquè s'entengui, és si jo, que aquí al Penedès en teniu alguna, també, algunes escoles, que ara és la moda, perquè la moda no és català o castellà, no, ara la moda és els que poden, tot l'ensenyament en anglès des de petit, perquè, clar, evidentment, perquè una cosa, i això també ho vull aclarir-ho, és parlar dels fills dels altres i l'altra de parlar dels teus propis fills. Això són coses diferents, ja ho sabeu. Tenim polítics, i no diré noms, que han portat els seus fills a escoles estrangeres, perquè li estan donant un capital que el situa per damunt dels altres. Això que quedi molt clar. I estan proliferant, ara la nova moda és escoletes, molt progres, molt no sé què, molt no sé quants, després ningú sap quin títol tenen, però és igual, on l'ensenyament es fa bàsicament en anglès, d'acord? I el català és una assignatura. I això està proliferant en els últims anys. Jo crec que no s'ha dit prou clarament què és el que busquen aquestes escoles. No és el que buscava la Bressola, no és el que buscava Arrels, no és el que buscaven les Icastoles, és una altra història, és elitisme, d'acord? Elitisme, és això. Que això és tan vell com el anar a peu. Vull dir que, a veure, que ens hem dedicat uns anys a fer les cròniques negres del català a l'escola i això ja ho feien els burgesos i els nobles, primer els nobles, després els burgesos, a la Barcelona, a la València i a la Palma del segle XVII. M'explico. No estic parlant de després del tractat dels tractats de Nova Planta, sinó anteriorment. Per què? Perquè els qui manen sempre volen continuar manant i la llengua, evidentment, és un factor que t'ajuda a estar o no en contacte amb el poder. Bé, dit això, immersió, ensenyament i aprenentatge en una llengua que no és la llengua dels alumnes. Aquestes escoles que citava, angleses, que fan ensenyament en anglès, que és diferent, sí,
no fan servir estratègies d'aquest tipus en nens que són catalanoparlants o castellanoparlants, doncs tenen un problema aquests nens. Això, per exemple, ho poden explicar la gent que ha portat els seus fills al col·legi alemany i si aquests nens no tenen... I podríem parlar de grans catalanistes que portaven els seus fills al col·legi alemany. Aquest país té molta tela, molta tela. Doncs, què passa? Si tu no tens l'alemany com a llengua familiar, aquesta gent no s'estan per punyetes i molts nanos acabaven marxant perquè no en tenien res. D'acord? Doncs això és la immersió, tenir en compte la llengua dels alumnes. D'acord? Després podem parlar... sí, i això també volia explicar-ho. L'any 83, els polítics d'aquest país, i amb majoria aclaparadora al nostre Parlament, van decidir una cosa que jo crec que mai podem valorar prou la importància històrica que va tenir. Van apostar per un sol, en general, per un sol model de llengua. Un model de llengua en què la llengua de conjunció era el català i on volien donar al conjunt de la societat el mateix coneixement, podem discutir-ho, si això era encertat, no era encertat, però en aquell moment era absolutament revolucionari, sociolingüísticament parlant, a tots els alumnes les mateixes oportunitats. La igualtat d'oportunitats que en aquest escrit que heu fet sembla que sigui, doncs sí senyor, tots els ciutadans del país havien de tenir les mateixes oportunitats. Després la vida els haurà conduït cap a una llengua o cap a una altra, d'acord? I això independentment del seu origen. Després, això dels models d'escola, ja no parlaré, perquè seria un altre tema, del paper de les escoles concertades, de les escoles privades, on per cert el català no és que llueixi especialment, i de les escoles públiques, perquè les escoles públiques n'hi ha d'un lloc, d'uns barris, d'unes situacions, etc. El que marca molt el rol d'una escola és en el context sociolingüístic en què es troba. D'acord? I sobretot, i això l'última cosa que volia dir, aquest país, els mestres d'aquest país, bona part dels mestres d'aquest país, van fer un esforç titànic en els anys 80 perquè van començar a ensenyar en una llengua que per molts o per la majoria no havia estat en la seva llengua de formació, amb unes metodologies d'ensenyament-aprenentatge que no havien après a la universitat i que, malauradament, la universitat actual tampoc els prepara per aquestes necessitats, la universitat d'aquest país ha mirat cap a una altra banda, pel tema de la immersió. No en parlen. Llueix molt més explicar estratègies per ensenyar anglès als nostres nens. I amb això m'ha agradat el que has explicat tu, d'aquesta obsessió, diguem-ne, per aquestes altres llengües. I aquella gent va començar a fer tot això en un context polític, però diferent de l'actual, on aprendre català es percebia com un element d'ascensió social. D'acord? I gent de Badalona, de la Llàntia, per exemple, els deien a les professores, i això és verídic, els deien a les professores que gràcies per ensenyar català als seus fills perquè ells no havien tingut l'oportunitat d'aprendre'l. D'acord? I només per això val la pena. Després què ha passat? Bé, ha passat que la llengua hi ha hagut grups polítics, per cert, amb cert èxit electoral, que han fet bandera en contra de tota aquella feina. I aquesta gent sí que ha aconseguit, en alguns casos, crear un pòsit, un verí de divisió a la nostra societat. I us diria més, bona part dels partits polítics han recollit allò que va sembrar aquest partit que ara per sort ja no existeix, però ha quedat en el pòsit del discurs lingüístic de bona part dels partits, fins i tot, diguem-ne, els partits sobiranistes, independentistes o el que diguem, o el que vulgueu dir. Algú ha dit, tant llengua és una, tant llengua de Catalunya és una com l'altra. Doncs ja està, cap problema. Cap problema. D'acord? Jo no puc parlar en castellà amb els meus amics. Això ho han dit, i no diré el nom, els que estan a les hemeroteques, però quan es diu això, si us plau, no carregueu el mort de l'ús de la llengua a l'escola. No carregueu el mort de l'ús de la llengua als professors. Els professors són membres d'aquesta societat. En tenim 110.000. No sé si m'explico. Què estem passant?
d'un col·lectiu que és homogeni. Si es penseu que és homogeni, doncs evidentment és que no sabem de què estem parlant. Mirem-nos a la societat, què fem amb la llengua. Mireu-vos a vosaltres mateixos, en quina llengua parleu amb aquella persona que percebeu que no és del grup o que té un color de pell diferent. Com deia l'amic Titot, fixem-nos en el color de... No ens fixem en el color de la pell, fixeu-vos en el color de l'uniforme, això sí, però no en el color de la pell. Com es pot sentir un nano immigrant que a l'escola li estan parlant en català, li estan ensenyant en català, i surt de l'escola i no hi ha ningú que li parli en català? De qui és culpa? De l'escola? Pregunto. O del conjunt de la societat? I potser no cal parlar de culpables. Som hereus d'uns usos lingüístics que van aprendre dels nostres pares i dels nostres avis. I quan dic dels nostres avis, no ho dic per dir-ho. Aquests usos lingüístics s'instal·len a Catalunya a partir dels anys 30. No de l'any 39, dels anys 30. Quan, almenys jo soc de la comarca de l'Anoia, soc de l'Hospitalet, de fet, he nascut a l'Hospitalet, però la meva família és de l'Anoia, els primers castellanoparlants els van sentir amb els refugiats que venien de Madrid l'any 36. I què van fer els catalans? Doncs senzillament ells sabien castellà perquè ja l'havien après a l'escola, el mite de la república que se'l posi tothom on li càpiga, perquè és mentida, l'escola a la república no funcionava en català, d'acord? Què feien? Doncs parlar en castellà, perquè ells ja sabien castellà, i els altres no. I això ha perdurat fins als nostres dies. Doncs, com a primer speech... Gràcies, Pere. Prefereixo no tallar-los, perquè crec que tant l'Eneco com el Pere el que deien era molt interessant, per tant, encara que es passen una mica del temps, siguem una mica flexibles. Júlia, tampoc et tallaré els 10 minuts. Bé, bona tarda, bon vespre, bon dia, ja no sé a quina hora és. Gràcies, evidentment, a l'organització per ser tan ben acompanyada i també perquè heu vingut fins aquí. Bé, de fet, jo he vingut fins a Vilafranca. I volia donar les gràcies perquè crec que és un símptoma que alguna cosa està passant en aquest país, que aquest debat s'estigui produint. I és un símptoma que, almenys jo, que sóc d'una generació, diguéssim, més jove que ells, que vaig viure en aquesta escola que descrivia el Pere, he arribat a la universitat, ara sent professora universitària dels futurs mestres d'aquest país, i estic horroritzada. Aleshores, aquí darrere teniu el que des de l'hora vam situar les últimes eleccions, que com tots sabeu no ens van anar gaire bé, perquè de moment seguim sent extraparlamentaris, però no passa res, perquè el país és més fort que la seva política i per tant l'únic important són les idees de fons. Aleshores, jo us volia començar explicant la meva experiència personal i després, si voleu, anem a les dades. Està bé parlar de dades, però també està bé els que ens barallem amb la trinxera cada dia treure el coneixement que tenim a la universitat, i amb algunes de les coses coincideixo plenament amb el que ha dit el Pere, i a més ell ha fet una radiografia bona de... Vull dir, no és que l'hagi de validar, però vull dir que ell ja ha parlat dels països catalans i per tant jo em centraré en el Principat. Bé, jo soc professora de l'àrea de Filologia Catalana del Departament d'Educació a la Facultat de la UB Mundet, a Barcelona. Ara mateix tinc 120 alumnes, més o menys, en 3 cursos diferents, matí, migdia, tarda, vull dir que veig bastants alumnes, a primer d'universitat. Uns alumnes que han passat per un sistema d'immersió, que han aprovat una selectivitat en llengua catalana, que han aprovat un examen de llengua catalana dins d'unes proves d'aptitud personal especials per entrar a magisteri. Fem unes proves de diagnòstic al principi del curs, els de llengua catalana, que evidentment som el departament més odiat del Departament d'Educació, però som molt bona gent i treballem molt, vull dir que tot va bé. Fem unes proves de diagnòstic, que són una prova de discurs oral i discurs escrit. Si us dic que el 90% suspenen... Aleshores, jo pensava que les dades ens deien coses, i
I, evidentment, jo fa temps, una part de la meva tesi doctoral és de sociolingüística, jo fa temps que em barallo amb Jordi Martí Montllau, amb dades, amb informes, mirant informes del síndic de Greuges, la dada del 17% que vam treure en campanya, que només el 17% d'aquest país aplica alguna cosa similar a la immersió, és d'un informe del síndic de Greuges de l'any 2020. Aleshores, jo li deia, Jordi, però és que les dades què? I jo pensava, les dades són molt dolentes, però segur que hi ha alguna cosa que no estem llegint bé perquè el sistema d'immersió, jo l'he viscut, jo sóc filla d'aquest sistema. Bé, la realitat me l'he trobat a les aules. El 40% dels meus alumnes no saben parlar català. Gent que ha passat per les aules de Cornellà, de Santa Coloma, del Bages o de Salt. Aleshores, jo aquí van haver-hi dues raons per les quals jo vaig decidir que calia anar a la batalla amb el sistema doble xarxa, i ara us explicaré. El mapa és bastant clar perquè explica per què doble xarxa i no doble línia, són dues coses diferents. La valenciana és una doble línia que separa els alumnes per línia en un mateix centre. La doble xarxa és un model total d'escola. Són dues coses diferents i en aquest país tenim tendència a barrejar-les perquè ens sona la remor, diguéssim, del País Valencià, però és totalment diferent. Per entendre'ns, la gent que defensa una escola bilingüe, que hi ha una tia que es diu Anna no sé què, Anna algú, que és aquesta cosa de Ciutadans traduïda al discurs escolar, aquesta gent vol una doble línia. Per què? Perquè les dinàmiques sociolingüístiques en una doble línia provoquen que el pati sigui en castellà, que els passadissos siguin en castellà, que tot el menjador sigui castellà. Per tant, l'alumnat de la línia catalana es veu en pes que la llengua de socialització amb els seus companys sigui la castellana. Per tant, la doble línia és una altra cosa que nosaltres, almenys jo avui, no vinc a defensar. Després, la immersió, el debat, i perdoneu els companys que ho heu organitzat, però crec que és un fals debat, no és immersió o doble xarxa. La doble xarxa és un model immersiu. I la immersió actual, la immersió que no és immersió. Un moment, no és immersió, sí que ho és d'immersió. És un sistema de conjunció que té a veure amb quina és la llengua que s'escull per ser la llengua vehicular, però sabeu quin és el model, sabeu quina és la immersió real? La castellana, perquè és la llengua que té més presència en els centres. Aleshores, com que jo sabia que les dades mai són prou i que quan us vinc aquí a donar la dada del 17% em dieu, ja, però què vol dir això? Saps? Quan el govern d'Esquerra Republicana va sortir a desmentir automàticament la notícia que havíem donat nosaltres en campanya dient la immersió és un model d'èxit. Perfecte, model d'èxit, d'acord. Arribo el primer dia a les aules de Mundet i em trobo que el 40% dels alumnes que han passat per aquest model d'èxit, que han aprovat una selectivitat, que han fet un examen de llengua catalana, no saben parlar en català. Molt bé. Les dades deixen d'importar-me a mi, perquè què més dona? És igual, jo ara tinc 4 mesos, que no són res, per intentar escurçar una mica la negligència històrica, perquè l'escola que defensa el Pere és una escola que ja no existeix, és una escola que als anys 2000 va deixar d'existir i que en alguns llocs del país em sap greu dir-vos que no va arribar mai. Aleshores, perdoneu la fusió, però és que porto 4 mesos intentant que les Lucías i les Nerees del Baix Llobregat, que m'han dit a mi mai ningú m'havia corregit la doble L, a mi mai ningú m'havia parlat tan directament de la situació sociolingüística de la llengua, a mi mai directament m'havien dit que parlava malament català. Les he tingut al despatx cada setmana intentant que no odiessin la llengua catalana i que l'estimessin com una llengua pròpia. Per què? Perquè moltes em deien, Júlia, van passar 2 anys sense professor de català. Moment. Alumnes de concertada i alumnes de pública, de tots els sistemes, diguéssim, no lingüístics, per entendre'ns, que tenen a veure amb altres qüestions. Lucías i Nerees són un estereotip que jo em trobo. I jo sempre els dic el mateix. Mireu, si heu de repetir aquesta assignatura, jo us faré un favor. Per què? Perquè si jo us deixo provar, com us han aprovat el català fins ara, per claustre, perquè molts d'aquests alumnes que a mi m'arriben a primer d'universitat han aprovat el català per claustre, perquè és impossible, si no, que m'arribin a mi com m'han arribat, els dic, si us suspengo us faig un favor. Per què? Perquè vosaltres sereu aquelles professores
que els futurs alumnes que tindreu sereu realment uns referents lingüístics que ells recordaran. Si jo us deixo passar, cometreu la mateixa negligència que han comès amb vosaltres. I això, almenys a les meves aules, no pot ser. Aleshores, el Pere deia, la universitat, estem d'acord, la universitat en aquest país ha oblidat completament quins eren els fonaments que calia atacar directament, que tenen a veure amb el model lingüístic de la universitat, però de tota l'escolarització en català, des de I3 fins a quart d'universitat, màsters i doctorats, si voleu, però és que l'administració també. L'administració ha estat 30 anys, per no dir més, mirant cap a una altra banda. Aleshores, i aquí deixeu-me ser molt franca, no és culpa de les Lucías i les Nerees, jo sempre els dic el mateix, no és culpa vostra, és culpa d'un sistema que us ha situat aquí, havent aprovat en principi tot un seguit d'acreditacions lingüístiques que deien que teníeu un C1 de català i que en la primera prova de normativa, d'una redacció d'un text de 300 paraules en feu de mitjana 16 faltes d'ortografia. Com jo he d'enviar aquesta gent a ser els mestres dels vostres futurs fills? Aleshores, al Departament de Filologia Catalana de la universitat on jo treballo hi ha les mestres que van aixecar el país als anys 80, aquelles dones que van dir som nosaltres les que ens anem a barallar amb les aules d'acollida, amb els sistemes d'immersió que necessitem perquè efectivament els castellanoparlants es catalanitzin, perquè aquella batalla sí que la vam guanyar bé, però és que aquestes aules ja no existeixen. Aquestes aules no es barallen entre catalans i castellanoparlants. Aquestes aules es barallen amb indoparlants, xinesoparlants, urduparlants, romanesos, italians, gallecs. És a dir, la realitat de la complexitat sociolingüística de les nostres aules és una absolutament diferent. I això la Junyent ho va dir durant molt de temps i ningú la va escoltar. El Joan Solà va estar molt de temps dient-ho i ningú els va escoltar. Aleshores, nosaltres, jo com a part de la Comissió de Llengua de l'Hora, però també com a professora universitària que està treballant en qüestions de sociolingüística educativa, trepitjant aules, perquè no només trepitjo les universitàries, també veig què està passant als centres, hem dit que si seguim així no sobreviurem. I aquest va ser el motiu pel qual jo vaig decidir tornar a la primera línia política, perquè la meva directora de tesi va tornar d'una reunió amb diferents directors de graus de llengua i literatura catalana a tot el país, la nació sencera, i l'administració aquí va dir se'n jubilen 5.000 professors de llengua i literatura catalanes, els professors que van aixecar el país als 80 i als 90, que no hi ha gent, que no hi ha relleu, que ningú ha planificat aquests relleus, i va ser com un moment, però un moment. Jo vaig començar a fer càlculs, no soc gaire bona en mates, però vaig dir, no arribem, o sigui, no arribem. És que no arribem. Sense entrar aquí, que ara mateix hem perdut la Generalitat, els catalanistes hem perdut la Generalitat, perquè evidentment el PSC l'únic que està fent és governar com si fóssim una regió espanyola i anem a la regionalització. Però no entraré aquí perquè seria un altre debat. I m'heu demanat que vingui a parlar de doble xarxa. Però efectivament tot està connectat, perquè on realment funciona alguna mena de cosa similar a la immersió que es va plantejar en aquell moment? A les Terres de l'Ebre. Per què? Perquè hi ha una relació directa entre la demografia i l'escola. On més catalanoparlants hi ha, més sistema d'immersió hi ha. És una relació directa. Els catalanoparlants, som una minoria lingüística nacional a casa nostra. Som una minoria lingüística nacional a casa nostra. I les dades dels bascos, amb tot l'amor que jo tinc al País Basc, no ens serveixen. Abans li deia a l'Eneco. Per què? Perquè estem parlant de masses poblacionals incomparables. Nosaltres som 8 milions. Els bascos què són? 2, 3. I a part, a banda que és incomparable en termes de xifres, perquè ells tenen una població de parlants estables d'uns 500.000 milions, nosaltres en principi diuen que som 2,5, 3, 10 en el total del domini lingüístic. Mentida. Ara sortirà l'enquesta d'ús lingüístics que porten retenint un any i veurem, m'agradarà veure els resultats.
Els sociolingüistes sabem que quan arribem al 30% de parlants habituals, la davallada pot ser definitiva. L'última enquesta del 2018 deia 36%. Els rumors diuen que ens situarem per sota del 30 ja. Aleshores, i per anar acabant la meva intervenció, perquè segurament m'estic menjant ja més del temps, per què una doble xarxa? És un sistema 100% immersiu que contempla no només l'educació lingüística formal, és a dir, la classe de llengua i literatura catalanes, o la vehicularitat de la llengua dins del centre, que vol dir tots els professors mantenen la llengua catalana, sinó que al pati, a l'escola, als passadissos, a les extraescolars, la llengua de relació dels alumnes és la catalana. Això és un sistema immersiu. Com funciona un sistema immersiu? Per voluntat lingüística. L'autoritarisme lingüístic no funciona en l'educació. No funciona. És a dir, hem d'anar a un escenari d'enduriment de la política lingüística. Estic totalment a favor de la via andorrana. Sancionem comerços, sancionem periodistes que a TV3 no parlin català, sancionem a tot aquell que incompleixi els nostres plans lingüístics i les nostres polítiques lingüístiques. Creem un cos d'inspectors que es planti a tots els comerços que no rotulin en català. Ara, no foteu inspectors lingüístics a les aules, perquè sabeu què passarà? Que sortiran espanyols, reaccionaris, anticatalans, a fondo. Per què? Perquè passarà el que comentava ell. Per què he de fer servir una llengua que ningú en parla al carrer? I a sobre tu m'estàs obligant a parlar una llengua que jo no necessito. Perquè els catalanoparlants a les aules són minoria. I els catalanoparlants a les aules, tant els de 15, els de 10 o els de 21 que tinc jo, què fan? Canvien la llengua. Ja no són els catalanoparlants els que es tiren els castellanoparlants a parlar català. És al revés. Tots estan convergint. Tots estan convergint al castellà. I jo els dic, però Lucías, Nereas, per què no parleu en català a la universitat si és l'únic lloc on després de 21 anys podeu parlar en català? És que els meus amics catalanoparlants em canvien la llengua. Aleshores, per què una doble xarxa? Perquè durant el procés, els nostres polítics, aquells grans líders que ens havien de dur a la revolució sense català inclús, aquella república rufianesca on viuríem una Catalunya independent sense català, no sé si ho recordeu, però això es va arribar a dir, ens vam oblidar la llengua i ens vam oblidar de l'escola. Fa molt temps que ens hem oblidat de l'escola. Però vam estendre el mite que havíem d'eixamplar la base. Eixamplem la base, eixamplem la base. Molt bé, molt bé. I ara què està passant? Que la base s'està desfent. Com vols eixamplar la base si no endureixes abans la base? Si no dones eines a la base perquè la base resisteixi. I resisteixi a què? A la globalització, que és aquesta dinàmica d'angloparlants generals, i a l'espanyolització. Si no endureixes aquesta base, d'on sortiran els 5.000 professors de llengua i literatura catalanes que han d'ensenyar als nostres futurs fills o actuals fills? D'on sortiran? A Filologia Catalana, Universitat de Barcelona, nombre de matriculats en Filologia Catalana. Mitjana, vaig una mica a tirar números, però més o menys. Entre 30 i 40. Número de matriculats a hispàniques, anglesa, francesa, 120, 150, 200 de mitjana. Universitat de Girona, Girona, Catalunya Vella. Jo soc d'allà dalt i me'ls conec molt. 19 alumnes l'any passat. Filologia Catalana. Puc continuar, perquè tinc les dades, les conec. Sí, acabo. Aleshores, per què una doble xarxa? Una doble xarxa que no oblidi la xarxa actual. Aquí està escrit una doble xarxa que no oblidi la xarxa actual, sinó que ens permeti endurir aquella base lingüística, cultural que necessitem perquè després irradi cap a fora. I molt d'acord amb que el que hem de fer és deixar d'ensenyar gramàtica, diguéssim, a la Pompeu Fabriana manera, i el que hem de fer és explicar la cultura, la llengua, el país, en català, a tothom, sigui del Marroc, sigui del Nepal o sigui de Guatemala. És igual. Perquè si no tenim aquesta doble xarxa que després anirà a fer classes a la xarxa no immersiva actual,
d'on traurem els mestres? Aleshores, per acabar ja amb una qüestió que crec que és imprescindible, crec que el país ha d'entendre que els 10, 15, 20 anys que venen són absolutament decisius. O anem a una, diguéssim, salvació d'aquesta emergència que ens permeti no xenòfobament, sinó integralment tenir aquest procés de catalanització que necessitem per reforçar les escoles, o no ens en sortirem. I no vull ser catastrofista, però les Lucías i les Nerees crec que han entès alguna cosa al final de la meva assignatura, que és igual si no feu bé les dobles L's. Sisplau, parleu català sempre i amb tothom. Ja està. Gràcies, Júlia. Recordeu que teniu un paper per escriure les vostres preguntes i mentre aneu apuntant la pregunta que voleu fer als nostres convidats, jo, en comptes, tenia alguna pregunta per fer-vos, però en comptes d'això, potser, Pere, tens alguna rèplica, alguna petita rèplica al que acaba de dir la Júlia. Sí, evidentment. La primera cosa que vull dir és que m'alegro molt que hi hagi persones joves que estiguin preocupades pel tema, perquè hi ha una cosa que has dit, que tens tota la raó del món. No s'ha planificat el relleu generacional dels que vam començar a fer classes de català als instituts, d'acord? I és veritat que no hi ha hagut una promoció en general del món de les lletres, no només de català, i que ara ens estem trobant amb un factor importantíssim, que no tenim professorat. Jo també soc professor de la universitat, per sort tinc 60 alumnes en els meus grups d'Història de la Llengua, no en tinc tan pocs, i és veritat, i els dic a tots, escolteu, esforceu-vos i després feu el màster de secundària perquè no tenim professors de llengua catalana a secundària, d'acord? I s'està agafant tipologia de gent que poden fer-ho molt bé però que no tenen aquesta formació, no? Per molts esforços que facis, jo també faig classes al màster de secundària i després intentis treballar temes d'usos lingüístics i tal, però ja veus que la seva formació o la seva preocupació personal no ha estat aquesta. I per tant, sí que és important, i m'alegro per això, que hi hagi gent jove que agafi aquest relleu. Ara, les primeres campanyes de promoció de filologia catalana s'han fet fa 2 anys com a molt. Vull dir, és bastant lamentable perquè no es va planificar una carrera que segurament té un problema, que en el seu moment, almenys quan nosaltres estudiàvem, es va començar a expandir a totes les universitats del país, des de Perpinyà, Alacant, Palma, etc., Lleida, Tarragona, Autònoma, etc. Evidentment les universitats privades no. Hi ha hagut un excés d'oferta i també, sincerament, Girona també en deixava un desprestigi bastant important. Sembla que això s'està intentant reflotar una mica, però el mal passarem uns anys molt malament. Una altra cosa és els mestres de primària. Una altra cosa són els mestres de primària, que aquí sí que diria que el gran factor és que segurament ha canviat, diguem-ne, és dur de dir-ho també, però diguem-ne els orígens socioculturals dels estudiants. I també jo crec que són unes noves generacions que han tingut la idea que això del català ja estava fet. D'acord? Ja estava. És el que es va dir, hi ha un llibre d'un tal Recio molt interessant, que és el cofoisme lingüístic. Vull dir, ja està, ja ho hem fet, ja està, ja s'ensenya, ja està, no? I clar, aquest ja està, aquella militància, permeteu-me que ho digui, que tenien aquestes mestres que tu citaves, que jo he tingut la sort de tenir com a companyes, doncs o s'han jubilat o ja no hi són. M'explico? I això és veritat, això és així. Això no vol dir que no hi hagi gent que ho faci, que quedi molt clar. Però és veritat que aquest relleu no s'ha fet amb la neutralitat. Jo diria que és una de les grans diferències, per exemple, amb els professors de les icastoles, o fins i tot de la Bressola, si vols, que són mestres amb un compromís que va més enllà de la llengua, un compromís amb el país, d'acord? I que possiblement això ha fallat per molts factors, no? I això ho estem pagant, clar que ho estem pagant, evidentment. Això m'ha agradat. L'altra cosa, Júlia, i això sí que hauríem de ser una mica més precisos amb les coses, perquè, clar, parlem del l'any 2000,
l'any 2000, diu aquí s'acaba tot. No. Aquest és el discurs. Jo soc cap de servei, vaig ser cap de servei d'ensenyament del català justament l'any 2000. M'entens? I m'ho he sentit massa vegades perquè semblava que la immersió i la no sé què era patrimoni d'un altre partit, que jo no he estat mai de cap partit polític, per altra banda, o dels que he estat, em sembla que no han triomfat mai a les eleccions, com el teu. Doncs, clar, em sentia de gent que jo vaig substituir perquè ells em van proposar i vaig passar un concurs d'oposició públic, per altra banda, i que semblava que la immersió fos patrimoni d'un partit polític, d'acord? La setmana passada, a Cabrera de Mar, feien una conferència, la persona, que som molt amics, que quedi clar, el Joaquim Arenas, 87 anys, la seva dona, cap d'inspecció, Margarida Moset, és més jove, i Jordi Pujol, que existeix encara, d'acord? Parlant de la immersió. Clar, quan la immersió es converteix en patrimoni d'un grup polític, ens hem equivocat, senyors. La immersió és patrimoni d'un país, de l'escola catalana, no d'un partit polític. Llavors, massa vegades em vaig sentir, és que ara que han vingut, o ara que hi sou vosaltres, ara que no sé què... Dius, un moment, jo vinc del teu aprenentatge. A mi no em posis en dubte si jo m'ho crec o no m'ho crec. Les aules d'acollida, per exemple, mal m'està el dir-ho, però les vam crear nosaltres a l'any 2000, nosaltres vull dir, el meu equip i jo, el 2004. No, l'any 2000 no s'acaba res. El que passa que sí que s'acaba una realitat social. I això també ho has dit molt bé. Que és... No, però com ho has dit, sembla que estiguis dient això. Això sí. Això t'ho compro. Perquè canvia la fisonomia d'aquest país. A l'any 2000, i això podem demostrar-ho amb dades, és quan comença un procés migratori que, similar a dels països, diguem-ne, o de les zones, més que països, amb dinamisme econòmic, i arriba gent de tot el món. O sigui, tot el món arriba a Catalunya. Tenim alumnes, i això amb la Carme, no és que ningú li vagi a fer cas, et diria que la Carme l'hem portada als centres educatius, i parlo en primera persona perquè l'hem portada, des del 2000 i poc, ha estat col·laborant amb el Departament d'Educació i va acabar, malauradament, ja saps que per culpa d'una malaltia doncs ens va deixar fa molt poc, i era la persona que estava en el Consell Assessor Lingüístic del Departament d'Educació. No es pot dir que no l'escoltés ningú, ans al contrari, i en aquest cas deixeu-me parlar en primera persona. I per tant canvia una fisonomia d'un país perquè efectivament tot el món és a Catalunya, 168 nacionalitats, i deixeu-me acabar amb una broma, però que no és tan broma, que potser és el problema. Catalunya no és en el món, d'acord? Perquè sí que aquest xip... Necessitem un canvi de xip. I el canvi de xip semblava que estàvem a punt d'aconseguir-lo. Però entre uns, i ho has citat molt bé i estic completament d'acord, i uns altres, el canvi de xip no es va fer, però el canvi lingüístic encara es va fer menys. D'acord? Necessitem això, creure'ns-ho, creure que aquesta llengua és igual que totes les llengües. I per una persona que arriba de fora, la primera cosa que ha de viure i percebre és que és una llengua necessària per viure per aquí. Si no ho percep, la gent va a treballar, no a aprendre llengües, com et diuen massa vegades, però és que a sobre tenen raó. I sobretot si ens esforcem a donar-los aquests missatges que és una llengua prescindible. Mira, fa poc, per una qüestió personal, hem estat als Estats Units. Els sud-americans, sabeu què parlen amb els seus fills? En anglès. Què em parlaven a mi? En anglès, perquè no em veien sud-americà, clar. Què parlen els sud-americans aquí? Doncs el que parla tothom. I aquesta és la diferència. Ser alguna cosa. I en aquest moment, ho sento molt, però no deixem de ser una, com deies tu, d'Euskadi, en aquest cas, de País Basc, autonomia, una regió. I som això. A més, mediatitzats, aquí ens hem entretingut a veure
totes les normatives que l'estat espanyol ha fet contra el català, i l'estat francès també, i l'estat italià, per cert, contra el català, i, senyors, el miracle és que potser encara vivim. Gràcies, Pere. Com anem de preguntes? Tenim preguntes del públic o què? Ningú fa preguntes? No, escolta, disculpeu, hi ha els papers per fer-ho per escrit. Seguim la mateixa norma tots. Crec que les preguntes estan enteses. Gràcies. Pere, contestes tu primer? Si has de respondre alguna cosa. Jo puc coincidir amb la classe política, no vull concretar amb uns o amb els altres, perquè podria trobar exemples, d'acord, també dels anteriors al 2004, que portaven els seus fills a escoles que feien ensenyament en anglès. I no vull dir noms, però tots els sabeu. O polítics de partits independentistes, fins i tot algun ha anat a la presó, que ha dit aquelles frases que jo estava dient. D'acord? Vull dir que podíem trobar a tot arreu. I si vols, això ho he dit, em fa falta. No tinc per què defensar-los perquè no els defensaré. De professors d'institut també ja ho he dit. Jo soc professor d'institut. M'explico? I per tant, generalitzar em sembla que és... I ja sé qui hi ha. I sé qui hi ha en els centres. I per això hem intentat posar mesures. I hem intentat, en els nostres àmbits que hem tingut responsabilitats, d'intentar fer accions per corregir aquesta situació. Ara, torno a repetir, tenim 125.000 docents. El tema de les concertades, sisplau, jo preferiria, és un altre debat. És un altre debat. I ara, el que passa a les concertades és exactament el que passa a la pública. I en algunes concertades i en algunes privades, molt pitjor. Que quedi clar, perquè aquí potser sí que parlem de 2 línies, o de 3, o de 4, perquè he parlat d'aquelles escoles estrangeres. Jo el que passa que, evidentment, la mala feina d'alguns, perquè, evidentment, dins de l'escola hi ha de tot, d'acord? I també és veritat que a vegades no hi ha un suport jurídic que defensi segons quines actituds de directors o d'inspectors davant de situacions com aquestes. És més complex de dir per què no diuen. Gràcies, Pere. Júlia. Bé, a mi m'han tocat les preguntes difícils. Ell ja ha fet la crítica i jo esperava una crítica també. No, faig broma. Una cosa que volia dir de base. Jo crec que tots coincidim en una qüestió de fons, que és una qüestió absolutament estructural pel debat que estem tenint, que és que amb l'escola i prou no en fem. A partir d'aquí, l'escola ha de ser el pal de paller o un dels pals de pallers forts que estructuri, que prepari la nació que ha de venir. Perquè la que tenim ara l'estem perdent. Crec que aquí estem d'acord i l'ENECO ens ha explicat, per exemple, com part d'un intent d'immersió lingüística
el País Basc també està tenint dificultats per incorporar parlants. Per tant, aquí també autocrítica, pedagogs, didactes, professors d'universitat, que de cop i volta ara ens hem dedicat a ensenyar, però no sabem què ensenyem, perquè aquí la batalla l'han guanyat els pedagogs i els didactes, i els que som filòlegs i que fem coses, diguéssim, de fons, ens han dit que no, perquè ara l'important és que els mestres sàpiguen ensenyar coses. Ensenyar. Això és el que fa la didàctica, ensenyar. Ah, però quins continguts? Ah, bueno, això ja ho miraran al ChatGPT. Vull dir que el debat paral·lel al model lingüístic és què ha passat amb les facultats d'educació i de filologia d'aquest país, què està passant amb el màster de formació de professorat, que jo vaig abandonar de la vergonya que em feia, i perdona, ho dic per tu, sé que hi ha mestres bons, però em feia vergonya. Jo el vaig fer a la Pompeu Fabra, i no em fa vergonya dir-ho perquè això ho he dit públicament. Jo el vaig abandonar. Aleshores, la teva pregunta. És molt difícil de respondre sense ser a la Conselleria d'Educació. Ara mateix la Conselleria d'Educació està ocupada per una senyora que es diu Esther Niubó, crec que es diu Esther, Niubó segur de cognom, que ha arribat a dir que l'important és que l'escola funcioni, és igual si és en català o una altra llengua, és igual. Vull dir que aquesta és la situació. La Conselleria de Política d'Educació ha sigut la conselleria que més ha canviat en els últims anys, és igual que hagi governat, que més revolucions ha tingut internes i que més debats entre sindicats, plantilles, tal, ha tingut. Aleshores, com s'aplica un sistema de doble xarxa? Que és el que tu m'estàs preguntant. No hi ha possibilitat d'aplicar un sistema de doble xarxa si no anem al xoc amb l'estat espanyol. Si no anem al xoc jurídico-administratiu amb l'estat espanyol, és impossible. És impossible. Aleshores, això em va molt bé per explicar una cosa que volia dir, que és que ara estem tots esperant la sentència del 25%. D'aquí 2 dies caurà la sentència del 25% que van motivar aquells pares de família a Canet de Mar dient que els seus fills tenien dret a aprendre en castellà dins d'un sistema immersiu, pseudoimmersiu, que més, sabeu qui sap perfectament que el sistema d'immersió no funciona? Els espanyols, els espanyolistes. Són els primers que ho saben, que no funciona. Per això estan fent el que estan fent. I mireu, l'altre dia vaig parlar, és que estic molt enfadada perquè jo sé què passarà, que sortirà el govern a defensar-ho com una victòria. I encara hi haurà gent que dirà, perfecte, així podem aplicar el 75% real? Ah, aleshores m'estàs dient que si ara pots aplicar el 75% és que fins ara no l'estaves aplicant. I dit això, vaig parlar amb professors, experts, sociolingüistes, i els hi vaig dir, què? O sigui, què? I em van dir, Júlia, no només és un toc de mort, sinó que no s'aplicarà el 25, s'aplicarà el 50, perquè el 25 ja existeix. I del 50 passarem al 75. I del 75... No cal que us ho expliqui, no? Aleshores, la teva pregunta, per intentar respondre, que si no sempre diuen que els polítics no responem preguntes, i jo no sóc ni una cosa ni l'altra, simplement vinc aquí a explicar-te el que jo intueixo, perquè no governo al govern i per tant no tinc les claus a la Conselleria d'Educació. De moment. És breu, és breu. Aleshores, no podem aplicar una doble xarxa sense anar al xoc amb l'estat espanyol, queda clar. La meva voluntat, si jo governés, si jo fos Esther Niubó, bueno, Esther Niubó no, perquè és socialista, per tant això jo no podria ser, però si fos independentista, que ho soc, el govern de la Generalitat, com n'hi ha hagut, Simó, com es deia l'altre, el Cambrai, exacte. Sí? La Ponsatí no la contem, perquè evidentment ella l'únic que va fer va ser obrir els col·legis el 17 d'octubre, després va marxar a l'exili perquè tot el seu govern la va vendre. I podríem tirar enrere, vull dir que és igual si Convergents, és igual si socialistes, és igual si Esquerra Republicana, aquí tothom malament. En part per això jo no milito en cap d'aquests partits, també t'ho dic, i que el motiu pel qual jo vaig formar part de l'Hora va ser perquè me'n vaig adonar que les bases del país que tenen a veure amb l'escola i la llengua estaven destrossades. Aleshores, la meva voluntat, si jo governés, que estic molt lluny de fer-ho, seria, evidentment, sistema públic. Evidentment, sistema públic. Evidentment, sistema públic. Ara, 2 coses volia dir. Perquè hi ha una... I no vull entrar aquí perquè és un altre debat, però si el país va poder aixecar un sistema d'immersió públic que el Pujol va acabar comprant quan no el volia, perquè jo estic d'acord, o sigui, ara treuen a passejar el Sant Cristo Gros, quan fa 30 anys que el tenien allà i la deixa ja ningú se'n recorda. Vull dir que a favor de criticar l'estratègia de la vella Convergència de rescatar el Pujol perquè és l'únic que tenen.
I d'acord que la immersió no és patrimoni de ningú, totalment d'acord. És patrimoni del país, totalment d'acord. Precisament per això, les concertades van permetre que durant el franquisme i les escoles catalanes, aquella idea d'escola catalana que a mi m'agradaria recuperar, van ser les escoles que van permetre desplegar un sistema públic amb professores que sabien fer subordinades. Aleshores, en un món ideal, a mi m'encantaria desplegar una doble xarxa pública demà mateix. I no en posta, No en posta. A Sant Boi, a Cornellà. Estem molt lluny d'això. Estem molt lluny d'això perquè, bàsicament, jo, que tinc moltes amigues de la meva edat que s'estan partint la cara cada dia a les escoles de Sant Boi, em diuen: Júlia, que sóc l'única catalanoparlant de l'institut, que mantenir el català en un claustre és impossible, que em deixo la pell per 1.300 euros, 1.400 euros, 1.700 euros en el millor dels casos. Em deixo la pell per mantenir el català a les aules i per mantenir el català en el claustre. Aleshores, anem en el supòsit d'enduriment de política lingüística amb un règim d'inspectors que millori la immersió, que aquest és el relat que està fent gran part dels que defensen que el que cal és millorar el model d'immersió, i amb això acabo. No sé si t'estic responent o estic intentant. Quan jo entro a les meves aules d'universitat i la porta es tanca, qui governa l'aula sóc jo. Lingüísticament, ideològicament, políticament, feministament. I quan torno a sortir, els alumnes decideixen. Són adults, són universitaris, parlem-ne d'això, si són adults, perquè també, Déu-n'hi-do, amb el nivell d'infantilització al que hem arribat. Jo els tracto com a adults. És la primera vegada que els tracten com a adults. Jo penso, tenim 18 anys, nois, jo no sé. Aquí seria tota una altra edat, però vull tancar amb aquesta idea. Anem a l'enduriment de la política lingüística. Perfecte! És que tant de bo s'atrevissin a fer-ho. En lloc d'acatar la sentència del 25% que ens la menjarem doblegada i llavors sortirà el conseller de Política Lingüística i dirà: però estem desplegant aules d'acollida no sé, a Salt. Perfecte, Xavier, molt bé. Però és que Conselleria de Política Lingüística, si no depèn de presidència, no té autoritat per imposar unes certes polítiques lingüístiques transversals que tot el país necessita. Aleshores, les teves aules d'acollida a Salt són cosmètica. Campanya d'Òmnium del Nadal. 2 milions de persones volen aprendre català al Consorci. Fantàstic. Dades una mica inflades. Però bé, fantàstic. És igual si són 10, 15, 20.000, 2 milions. Fantàstic. Jo li vaig dir al Xavier Vila: Xavier, molt bé. I d'on trauràs els professors? Qui anirà a ensenyar català? Aleshores, anem a l'enduriment de la política lingüística. Anem a obligar amb un inspector lingüístic, no laboral, o laboral en formació lingüística, si voleu, que és una cosa molt diferent. Anem a posar inspectors a cada centre. L'endemà, quan l'inspectora ja no hi sigui, el professor castellanoparlant espanyolista militant tancarà la porta. Buenos días, niños, aquí se habla como me sale de ahí. Ja està, no hi ha més. A partir d'aquí, l'última experiència que jo més conec, perquè jo estic obsessionada, no, el següent, és que hi veig, mireu, us diré una cosa i amb això acabo. La meva àvia va arribar amb 6 mesos a Andalusia i va tenir la sort d'anar a parar al Baix Montseny. Si hagués anat a parar a un altre lloc, potser jo avui no seria aquí parlant català i defensant una catalanitat radicalment plena. Perquè el meu avi va venir amb 21 anys i ell no parlava català mai, perquè hablar català me hace catalán. Jo vaig aprendre molt ràpidament a casa com anava això de l'espanyolisme cultural i lingüístic. Perquè, efectivament, la llengua del territori és la catalana. El bilingüisme és una mentida. I ja sabem, com Pau Vidal diu, el bilingüisme mata el català. Aleshores, si la meva àvia no s'hagués immers en la catalanitat plena, que era no només parlar en català, sinó anar a la coral, anar a l'església, anar a tots els llocs, a ballar, jo no parlaria català. Les Lucías i les Nerees, ni corals, ni esglésies, ni patis, ni xarxes socials, ni res de res. Aleshores, si jo tingués les claus de la conselleria demà, a banda
que el que segur que no faria seria desplegar un règim d'inspectors que incrementarien el preu del cost de la conselleria sense uns resultats. Perquè l'autoritarisme lingüístic, que és el que vol el PSC, perquè el PSC el que vol és autoritarisme amb tot, no funciona. Perquè quan jo li dic a un alumne meu m'has de parlar en català perquè ho diu la llei, em diu jo la ley me la paso porque estamos en España. Aleshores, doble xarxa. Per què? Per tenir aquelles professores que van aixecar el país, vinguessin de la concertada, de l'exili o d'on vinguessin. Perquè la catalanitat, la llengua catalana, va de mantenir un país contra un estat, contra uns jutges, contra uns espanyolistes i contra tot aquell que no vol que visquem en català. Aleshores, és molt difícil. O sigui, t'enganyaria si et digués que tinc la fórmula màgica, però no la tinc. El que segur que tinc és el coneixement de veure que el país... Júlia, sí? Molt bé. No, res. És que, esclar, m'ha fet unes preguntes molt llargues. Ja veieu que sóc un mal moderador perquè no sé tallar la gent, perquè crec que dieu coses molt interessants. Escolta, tinc dues preguntes i acabem, eh? I el Pere Mayans, perquè les dues són pel Pere, doncs les contestarà molt. La primera és, em pregunten, algun exemple de mètode de la Barsola que al Principat no sigui permès? O que has dit que no seria possible? Sí, em puc explicar dos, molt ràpidament. Ells, per garantir els usos lingüístics entre iguals, practiquen la següent estratègia. Quan arriben alumnes nous als primers cursos, al primer curs, els seuen en fila índia, per entendre'ns, un darrere l'altre, i no permeten el contacte lingüístic. Els que sou mestres, enteneu el que estic dient? No es poden comunicar entre horitzontals, per entendre'ns, entre els alumnes de la mateixa classe. Per què? Perquè si ho fan, passarà el que passa, que ho faran en francès. D'acord? Perquè famílies catalanoparlants no en queden a Catalunya Anar. Aleshores, es relacionen amb alumnes de cursos més grans. I per tant adquireixen un hàbit lingüístic. Jo no dic que no estigui bé, dic el que ens passaria, que quedi clar. Perquè aleshores si et relaciones amb els grans ja et relaciones en català. I l'altre, i aquest és un cas que va passar al Vernet, que és un barri de Perpinyà, en un cursos no va acabar de funcionar això i hi havia cursos en què els alumnes s'estaven relacionant en francès, que anaven arribant nous alumnes. Què van fer? Al mig del pati posar una tanca per evitar que els que parlaven francès entre ells contaminessin els alumnes que parlaven català. Això, els que sou mestres, em dieu si és possible o no a l'Escola Catalana del Sud. Segona pregunta, i amb la segona acabem. Per què la inspecció educativa no expedienta els docents que fan la docència en castellà? I et demana resposta políticament incorrecta, si pot ser. No sé si... Jo també m'ho pregunto, però... I fa 20 no sé quants anys que m'hi dedico. Doncs per què? Perquè tenim una base jurídica feble que arrenca... O sigui, ara podem explicar la sentència i tot això. Tot això és així, no? No, és pitjor que el que diu la Júlia. La sentència segurament dirà mínim 25% en castellà, que és el que els nostres amics del País Valencià van fer. Els nostres, van fer-ho allà van fer-ho els nostres, els que defensaven el català, no fos cas. Els jutges segurament determinaran això, mínim 25%, però alerta, des de l'any 86, quan es va desplegar la llei de normalització lingüística, en el camp de l'educació va haver-hi un decret, jo no sé què va passar perquè en aquell moment jo era un profe, no, ni tan sols un profe, devia ser encara un estudiant. No, ja devia acabar la carrera, malauradament, perquè vol dir que soc més gran. Què va passar? Doncs que van aprovar un decret on deia que el català havia de ser la llengua normalment emprada. El normalment emprada és una estratègia jurídica per no parlar exclusivament emprada, d'acord? Aleshores, algú, jo crec que va ser l'Estat, però no he acabat d'aclarir qui va ser des d'aquí,
Al cap de 3 mesos, aquesta norma es va modificar, va haver-hi un decret de modificació, una ordre de modificació, perdó, i es va establir que el castellà havia de ser una llengua, o sigui, com a mínim, també una altra vegada, d'una matèria o assignatura. Estàvem pensant en primària i secundària. Any 86. La sentència del Tribunal Constitucional de l'any 95, arran d'una denúncia d'un tal Gómez Rovira, que els més grans potser recordeu que era un fatxa, un advocat fatxa que hi havia per aquí, per Tarragona, això va durar un procés, perquè en justícia tot dura molt, i aquella sentència, que és la mare de totes les sentències, diu exactament que el català pot ser llengua de confluència, de conjunció, si voleu dir-li amb els termes que han fet servir els sociolingüistes, normalment emprada, però que això no treu la possibilitat que el castellà, o que el castellà no diu la possibilitat, no ho estableix com a possibilitat, sinó que el castellà no hi ha res que impedeixi que sigui una llengua vehicular de continguts. I estem parlant de l'any 95. Després passen coses. I bàsicament el que va passar és que un senyor d'aquests que hem citat per aquí, o jo també l'he citat, van pactar políticament. Van pactar. Tu no em toquis, això ho ha dit el Pujol més d'una vegada, els oferien el finançament, com els bascos, o l'escola, i van agafar l'escola. Això ho ha dit ell, jo no ho he dit, Doncs potser es van equivocar, no ho sé, no en tinc ni idea. L'escola no es va tocar. És allò com van haver algunes campanyes, com Franco però al revés, gran titular de l'ABC amb una portada del Jordi Pujol, però no va passar d'aquí. Després hi ha els pactes corresponents amb el PP i avui pau i demà glòria. Quan es comencen a trencar aquests pactes? És evident que Ciudadanos i les plataformes aquestes han anat fent feina i feina i feina i feina i feina i denúncies i denúncies i denúncies. Clar que sí, evidentment. I cap docent vol ser denunciat, això és evident. I han volgut portar la guerra als centres, i esperem que no la portin mai, perquè aleshores ja està, ja és perdut. Això es trenca, es pulveritza durant el procés, quan, a més, els jutges descobreixen que poden fer política. Aparells que són pocs i covards. I el de covards ja sé per què ho dic. I ja està. I ara estem esperant aquesta sentència, que no acaba d'arribar mai, perquè els jutges, a més, controlen el tempo. No sé si m'explico. El controlen ells, no el controlem nosaltres, i el trauran quan més li convingui al govern. I a sobre encara diran, depèn si no és del tot negativa, que sort d'ells. Que això, Júlia, et dona tota la raó, és així. D'acord? Ara, alerta, si surt amb els termes que ens pensem que sortirà, mínim 25%. I tens tota la raó perquè hi ha un estudi del Síndic de Greuges que alerta que aquest 25% no serà... El Síndic de Greuges em sembla que era el Ribó encara, vull dir, gent sospitós d'extremisme independentista, si no. Ans al contrari. Doncs que això podem arribar a un model que és possible que s'atansi al model del trilingüisme que el PP havia proposat, perquè no oblidem la presència de l'anglès, com a Euskadi, com a Euskal Herria, la presència de l'anglès com a llengua vehicular de continguts. Per no parlar, podíem parlar dels baixívacs i podíem parlar de tantes històries, perquè tots els centres el que busquen és singularitzar-se. No sé si m'explico. Davant del que hi ha, i permeteu-me que parli en aquests termes, tothom vol oferir un projecte que sigui engrescador per a un tipus de famílies determinat. D'acord? I aleshores, un dels projectes engrescadors és oferir anglès. Bueno, si a les escoles bressol privades ja sabeu que estan oferint anglès des dels 3 mesos. D'acord? Perquè és una manera de captar clients. I la pública, no parlem de clients, bueno, parlem de públic, és igual, però és exactament el mateix. És exactament el mateix. Vull dir que el programa és complicat, és molt complicat. Sort que he dit, la respondrà ràpidament. Bé. És que això no es pot respondre. Ara sí, de veritat, tanquem. La Júlia vol apuntar alguna cosa? Molt ràpidament, per complementar algunes coses que ha dit. Jo crec que potser no cal anar a la tanca al pati de l'escola i podem posar una cosa que es diu vetlladora lingüística, que és una cosa que també existeix a la Bressola, que és una noia que s'ajup al sorral de la mainada i els hi diu en francès no, en català.
una idea. La deixo aquí. I l'altra qüestió és que els jutges el que estan fent és pactar amb els socialistes quin és el millor moment perquè ara que els socialistes tenen el control absolut de la Generalitat de Catalunya, en democràcia per primera vegada, els socialistes tenen molt clar que a Catalunya, al Principat de Catalunya, no governaran mai els fatxes de veritat. Els altres són fatxes banals. Els fatxes de veritat vol dir PP Vox. Nosaltres no viurem, segurament, esperem que mai, veure un pacte govern, no? PP Vox com a les Illes i el País Valencià, on directament hi ha lingüicidi i culturicidi a cop de llei, que és franquisme al segle XXI, bàsicament. Nosaltres no ho viurem, això, perquè sociològicament el Principat de Catalunya encara aguanta una mica, no gaire, però aguanta. Amb l'independentisme barallat i amb el catalanisme, no sé, recuperant velles glòries perquè no hi ha ningú millor. Ara bé, els socialistes tenen molt clar que el que no poden aplicar per llei ho apliquen sota mà. Aleshores, el seu model és bilingüització fins a l'extermini, que és un model que té a veure amb els pactes de la transició. Aleshores, i amb això acabo, jo sempre dic el mateix. Jo d'història no en sé gaire. Sé lo just com per entendre que el café para todos volia dir para todos, para que los catalanes acaten lo que todos, que és el mateix que passa actualment amb els socialistes. La llei d'habitatge que han pactat els socialistes, l'única comunitat autònoma que l'està complint és Catalunya. I amb això tot, i amb el que vull dir és, els socialistes fan per sota mà, de manera banal i de manera poc conflictiva, perquè saben que si van a cop de decret, a cop de llei, tindran una revolució muntada al carrer. Per altra banda, també us vull recordar el que va passar any 2013 a les Illes Balears amb el govern Bauzá, quan Bauzá va intentar aplicar alguna mena de lingüicidi escolar similar. La gran mobilització, la més gran mobilització de la història de les Illes Balears va ser per defensar l'escola catalana. Aleshores, els fills de la immigració es diguessin Ojeda, Ojeda, com es diu el meu pare. O els fills de la immigració de la Salma Bouzmani, que és la meva alumna, que parla un català de puta mare, aquests fills l'únic que volen és integrar-se en la comunitat que més esperances els hi doni i que més futur els hi doni. Aleshores, l'únic que hem de fer, i jo els hi dic, als meus alumnes els hi dic, perquè més seran les noies marroquines joves que estan sortint de casa seva perquè estan fartes de l'opressió que tenen a casa i estan veient en els estudis i en la llengua i en l'aprenentatge una sortida que era el mateix que li va passar a la meva àvia. Jo veig en els ulls de les noies marroquines que jo tinc a classe l'esperança de Catalunya, mentre a Ripoll hi veuen una amenaça. Aleshores, ja no obriré aquest meló perquè si no estarem aquí fins a les 12 i m'acabaré odiant, però el que segur necessitem és que la Francina Torres, que és la meva cap d'àrea, em digui, Júlia, que no tremoli la mà si has de fer repetir a la gent. Que no tremoli la mà, perquè si tu ensenyes el que jo he ensenyat a gent com tu, potser. Gràcies. Un parell de coses abans de marxar, molt ràpides. Aquí fora recordeu que teniu aquella urna, que ens podeu ajudar, col·laborar, perquè aquests actes porten certes despeses. A l'última sessió del Repensem-nos de l'any passat vam dir que miraríem d'anar fent actes, si podíem, cada mes o cada 2 mesos, i això és el que intentarem, i per tant avui ha sigut el primer acte de l'any que l'ha organitzat la Marxa de Torxes amb la col·laboració de Tot República. Moltes gràcies a l'Eneco, sobretot perquè ha vingut d'Iparralde expressament. Li desitgem tota la sort del món en aquesta lluita lingüística i cultural al vostre país. Gràcies a la Júlia Ojeda i gràcies al Pere Mallans. I gràcies a tots vosaltres per ser aquí.